Des de l'Ajuntament de Torelló continuem apostant per aquest festival i malgrat retallades i malgrat tot plegat, doncs volem continuar que surti al carrer. Enguany el Festus vol consolidar-se com un festival singular i proposa el moviment com a fil conductor de l'edició d'aquest any. El Festus 2013 presenta algunes novetats respecte al concepte i objectius d'anys anteriors. Unes novetats que, segons el coordinador del Festus, Sergi Egea, han de marcar les bases de les properes edicions. A banda que el Festus tornarà al format de 2 dies, el festival proposa que cadascuna de les edicions girin entorn a un concepte principal, enguany el moviment. D'aquesta manera, l'organització vol aconseguir que tant la programació com les actuacions del festival tinguin una certa coherència i un fil conductor a seguir. Aquest any vam decidir canviar una mica la manera d'organitzar el Festus. Continuem amb la filosofia, que siguin espectacles nous, joves, més contemporanis, multidisciplinaris, no convencionals, etc. Aquest any potser l'aposta és més forta que mai. I vam agafar una idea que és dir, partim d'un concepte que englobi una mica, si no tots, bastants dels espectacles que aquest any programarem pel Festus. Ens vam basar en la idea que, malgrat tot, es mou, com deia aquell, i per tant la idea és el moviment. El moviment és el que hem intentat fer la recerca de propostes d'espectacles, de projectes que parlessin, que tinguessin com a leitmotiv, com a tema principal, com a recurs, com a input al moviment. Un any més, el Festus aposta per la multidisciplina i les noves creacions. Enguany, el festival no dividirà les diverses obres segons la disciplina, sinó que les englobarà dins de l'àmbit de les arts escèniques. Hem perdut, hem deixat de banda pel camí el que eren les denominacions de diverses disciplines, que abans dèiem música, teatre, dansa, ara ho hem oblidat, és Festus, i Festus, una mica també per potenciar la multidisciplinaritat, hem dit no és música, és arts escèniques i punt. A l'acte de presentació es van anunciar algunes de les propostes que seran presents al festival i es va presentar la imatge gràfica del Festus 2013, una imatge que precisament es basa en la negació del moviment i que ha estat creada per Control Z Visual. Al llarg dels 2 dies de festival, Festus oferirà més d'una vintena d'espectacles a diferents punts de la ciutat i omplirà els carrers de Torelló d'art i moviment.